Tinc una idea boníssima per un espectacle, a més és que ho tinc com molt clar. Per públic d'entre 0 i 99 anys, que es pugui portar a dintre de grans teatres i fins i tot també a casa teva, saps? O sigui, al lavabo de casa teva. No sé, imagina't, un monòleg d'una actriu, fins a 10 personatges més, amb una escenografia minimalista, però alhora immenses, grans, uau, focs artificials, pa, pa, pa! Molt sobri, que l'espectador se senti acollit, se senti recollit en una zona de confort, no? Amb una proximitat, conducte directe amb l'actor o l'actriu. Tindrà alguna cosa audiovisual, immersiu, una cosa delicada, amb tendresa, cuidada amb carinyo, trencador, que t'exploti a la cara, saps? Que et diguis, on estic ara mateix? Políticament correcte. Que el públic hagi rigut, hagi plorat, s'hagi quedat amb alguna cosa a dins que se'n desprengui, no? Ràpid, fàcil, teatre clàssic, performàtic, de dansa, música, cantants. Allà està la idea, allà està la idea. Ben concebuda, està allà.